vam treballar conjuntament amb l'àrea metropolitana i la Diputació de Barcelona. Avui a la nostra sala hi ha més de 60 experts que treballen en els diferents àmbits, tots relacionats amb la defensa dels pol·linitzadors. És a dir, que aquestes persones són les encarregades de portar les polítiques en defensa de la biodiversitat a tota l'àrea metropolitana. Així que estem molt contents. Fa 5 anys que portem a terme un projecte relacionat amb les abelles i a més doncs, sensibilitzar una miqueta l'alumnat, no? Doncs, de que els hem de protegir i canviar una miqueta aquesta visió de que és l'insecte que pica i que molesta, no? Aquests coneixements que nosaltres podem donar des de les aules, des del centre, es connecten amb el seu entorn més proper, no? Que és Viladecans. Llavors doncs, tenim l'oportunitat doncs, de visitar la Casa de les Abelles i fer activitats que els apropin més en aquest món. És important, per una banda, per la difusió que dona a la gent, no? En relació a aquest projecte concret que fa Viladecans, que es diu BeHappy. I jo crec que és fonamental prendre consciència i és a través d'activitats d'aquestes, que a més són superinteressants i molt atractives. Molt dirigides als infants, que és qui és el nostre futur i, evidentment, qui ha de prendre consciència de veritat sobre aquestes coses. Els municipis són l'àmbit més proper a la ciutadania i, per tant, qualsevol mesura o campanya o projecte relacionat amb la conservació de biodiversitat des del món local té una incidència més directa que no pas si es fa només des de l'àmbit Generalitat o Govern. Per tant, són uns grans amplificadors tant dels missatges a nivell de sensibilització i de mobilització ciutadana com de la gestió. Aquests projectes han d'anar destinats també a la divulgació, preservació, però també a la divulgació. Divulgació i sensibilització. És la societat catalana que ha de sumar i que ha d'anar a tots a una. I els municipis, és molt important el que ha fet l'Ajuntament de Viladecans. Jo crec que tot és un model a seguir i val la pena doncs, prendre nota.